Aquest matí el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Baix Llobregat ha proposat la creació d'una taula de representació política que ha demanat que estigui coordinada per la vicepresidenta del Govern de la Generalitat. Aquesta taula hauria d'establir un canal de comunicació estable i eficaç entre la pròpia Generalitat i els governs locals davant la preocupació dels municipis per les retallades previstes. Unes retallades que poden afectar directament la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes del Baix Llobregat i el desenvolupament futur de la comarca. Els alcaldes i les alcaldesses del Baix Llobregat reunits en sessió plenària han expressat a través d'un manifest la seva preocupació per l'aplicació efectiva de mesures d'estalvi econòmic anunciat pel govern de la Generalitat, sobretot pel que afecta a la possible paralització de les infraestructures i les inversions necessàries per millorar la competitivitat de la comarca. El que no es pot fer és no atendre les peticions dels municipis. El que no es pot fer és prendre decisions unilaterals, no explicar. I això no és una qüestió de crisi, això és una qüestió de tarannà. Per tant, avui li demanem, reiterem al govern de la Generalitat que obri portes, que dialogui amb els municipis, que ens seiem per fer les coses conjuntament, que ho farem millor, sens dubte, escoltant ells la veu dels municipis i de la necessitat general de les ciutats. Per tal de debatre totes aquestes qüestions que afecten directament la vida econòmica i social dels municipis, el Consell d'Alcaldes del Baix Llobregat ha proposat la creació d'una taula de representació política que, coordinada per la vicepresidenta del Govern de la Generalitat, hauria d'establir un canal de comunicació directa, estable i eficaç entre Generalitat i governs locals. La crisi ens afecta a tots i, per tant, quan un govern lidera específicament aquestes situacions de crisi. És una declaració en positiu, és una declaració que el que busca és la forma de consensuar polítiques, és una declaració de responsabilitat del poder local. Som administracions i som governs, i en aquest sentit el que volem és entendre'ns amb el nostre govern, el govern de la Generalitat de Catalunya. Un cop acabada la reunió, la presidenta del Consell Comarcal del Baix Llobregat, Rosa Boladeres, acompanyada d'una representació d'alcaldes de la comarca de tots els partits en representació als municipis, ha fet públic aquest manifest.